inconnu. Los anonis se van, volen ja mirar i se sent. Vinga, no trec molta gent, vinga, no trec molt, perquè no hi ha, no trec molt, perquè no hi ha, no trec molt, Oh,
Imperial Tàrraco a Rima de Twins. Maestro! Imperial Tàrraco és patrimoni mundial. Guanya i punyina és el vols de final. Imperial Tàrraco tu llueixes per les plaques i vol menjar, i el vol personal del gran imperi romà. Tu vas ser la capital per l'únic que hi va dir, és la veu de verdad, per tothom estimada, per bellesa sin par, de la Costa Daurada, ets la capital, imperial Tàrraco. Les platges són boniques, els seus monuments són patrimoni mundial. Thank you.
vale. Assemblea, per l'assemblea. No. El Facebook de la Cala, Cala per Independència, que he fet unes fotografies per allà, el penjaré. Vale, perfecte. Molt bé. Tardaré uns dies perquè encara... Tranquil. Uns dies, en dos o tres dies. Home, faltaria més. Thank you.
al Facebook Assemblea Nacional Catalana del Tarragonès. Del Tarragonès. Veureu fotos, va, i vídeos. Molt bé. Gràcies, perfecte. Thank you.
Molt bé, quan acabo ella, un moment que faig una foto jo també, me passeu per damunt. Sortiu guapes, sortiu guapes. Thank you.
veigo darrere la bandera també. Perdó, perdó. Bueno, quan us agafo a vosaltres no agafo la bandera, però bueno. Jo d'esta hi tinc la xapela, però no ni corrinya, la xapela amb el trèvol aquell de... Ah, sí? Ah, molt sí. Bé, molt bé. El Facebook, bueno, a Sempre Catalans Mai Imbècils, el meu Facebook, i posaré, perquè el de l'assemblea potser no m'ho penja tot, però el meu sí, el meu li fotré tot. Sempre, com ho he dit, això? Sempre Catalans Mai Imbècils. Ah, això ho buscarem. Clar, que ho buscarem. Allò ho posaré tot, perquè l'assemblea em diria coses i al millor posar la selecció, perquè sí, clar, si han de posar l'àlbum de tothom... Clar, ja buscaré. No sóc el convidat. El so, hola, hola, com està? Thank you.
la Pare Noel. Això ho petarem, eh? Apunteu-me, apunteu-me un correu que us enviaré la foto. Un tampoc. Mira que se me'n porto la camisa. Sí. De totes maneres, el meu Facebook, Sempre Catalans Mai Imbècils. Sempre Catalans Mai Imbècils. Sí. Sempre Catalans Mai Imbècils, ja me'n recordaré. Perquè a l'assemblea me publicaran coses, però no tot, perquè va ser tot. I el meu sí que publicaré tot i posaré la fotografia. No, moltes gràcies. Ara m'ho apunto, Sempre Catalans Mai Imbècils. Sí. Va com els micros?
La cámara.